Noro, avui dia 1 de juliol de 2006, que hem inaugurat l'exposició d'ell a la nostra galeria. Ha hagut de fer quilòmetres per venir aquí, però diu que ara ja s'hi troba bé i que potser serà un calafellenc del demà. Sí. No sé què preguntar-li, però em sembla que vaig llegir en algun lloc que amb tu t'agradava molt el Joaquim Mir, el pintor, l'obra del pintor del Mir, eh? Suposo que encara t'agrada. Parla'm una mica del Mir, parla'm. Parlo del Mir? Del Mir, no de tu. No de mi.
Bueno, és el que més m'emociona i el que més m'agrada. Independentment de jutjar-lo, no caldria explicar-ho perquè simplement és el que... Quan entro en una exposició del Mir, doncs és quan més disfruto. Ara em vaig veure l'última, que vaig veure va ser a Madrid, ara fa un any, que van fer una antològica fantàstica, que va passar bastant desapercebuda, a la Fundació Mafre, i vaig comprovar en aquesta exposició que no tan sols és genial amb les pintures, sinó amb els dibuixos. Hi havia uns dibuixos boníssims. Bueno, és el meu preferit. Ens hem d'anar passant el testimoni. No, és que això del Mir realment amb tots els que som galeristes d'anys també ens té com impressionat aquesta obra del Mir, i a més quan llegeixes la seva biografia i saps que arran d'una caiguda que va patir a Sa Calobre, que no cau gaire lluny d'allà on vas a passar l'estiu, bueno, és l'altra illa però bueno, és igual, que dius, bueno, d'alguna manera a vegades s'ha de caure per trobar el camí, no? Però no és el teu cas. Tu com vas començar a pintar? Com va ser això? Què va passar? Pues, jo vaig començar a pintar perquè tot l'altre que feia ho feia malament. Home, jo era el niño que dibujava bé i que pintava bé i és el que jo feia millor. Però bueno, per circumstàncies de la família i complicades d'aquest tipus, pues vaig tenir que fer moltes altres coses. Com tu saps, vaig acabar a la IBM i fins que un dia seria molt llarg i molt avorrit. Fins que un dia vaig deixar allò de la IBM i vaig començar a pintar. I és el que he fet fins ara. I és la primera vegada que faig una labor, una feina, que crec que és la que em correspon, perquè he fet de tot. Abans d'estar a la IBM soc economista, soc pèrit agrícola, bueno, diverses coses, o sigui que ja veus. Deixa'm dir una cosa del Mir, que és molt important per mi i que és aplicable a molts artistes. El Mir té una característica que li ha fet mal, injustament, i és que és d'aquells artistes que té coses molt bones i coses molt dolentes. Això és una de les característiques d'alguns artistes. O sigui, hi ha artistes, o cantants, o futbolistes, que sempre tenen un nivell mínim de qualitat. Per posar l'exemple que et posa tothom en pintors, Velázquez. El Velázquez mai ha fet res dolent. Però per mi això no té... Bueno, això està molt bé, però pots no tenir això i ser extraordinari. I el Mir és un tio que té coses extraordinàries i té quadros horripilants. I això crec que li ha fet mal. Crec que li ha fet mal. És una de les raons per la qual crec que no se li ha reconegut el que és. Però en part està justificat. Té quadros horrorosos, el Mir. Té quadros horrorosos. Tota la raó, i inclús ja a mi em fa pensar a vegades que potser no són ni pintats d'ell. Perquè ja has dit una cosa abans que també hi estic totalment d'acord i ho vaig descobrir fa bastants anys casualment, que el Mir era un dibuixant extraordinari. Jo tinc, no sé si ho saps, si no te l'ensenyaré després, jo tinc un bloc que portava la butxaca al Mir, d'aquests que es passa el llàpid, que hi ha 36 dibuixos, ah, sí? Ja te l'ensenyaré. Però és que jo vaig comprar un dibuix a Madrid, ara estem fent una entrevista amb tu i estic parlant de coses meves, però sí, bueno, sí, a vegades no, passa, ja com que ens hem de passar el testimoni, jo vaig comprar un dibuix a Madrid del Mir, que en riu tant tu de tot, de com dels dibuixants d'aquests de principis del segle XX o de finals del XIX, dels millors dibuixants, vull dir que els hi passa la mà per la cara a tots, eh? I és que quan ell volia fer un dibuix, és clar, enriquit, no?, amb el que fos, no?, amb acuarelat o d'allò, feia unes coses increïbles, vol dir que el Mir era un personatge. Tu també dibuixes, dibuixaves per divertir-te, còmics o alguna cosa així, explica'm una mica això dels dibuixos, a veure. Puc ser sincer amb aquesta entrevista, sí? És que no acostumo a ser-ho, no la dono a ningú. Jo crec que el millor que faig són els meus còmics, els meus dibuixos, diguem-ne de ninots. Jo penso que tinc una capacitat de donar una expressió amb quatre ratlles a uns dibuixos que crec que és el millor que faig. I durant una època vaig intentar, amb una facilitat assombrosa, però saps què passava? Que m'ho pagaven molt malament. I vaig dir, pues, que com m'ho paga molt malament, fer una cosa que me la pagui millor. Però jo crec que el millor que faig jo és allò. Oh, sí. Jo crec que sí. Jo conec molts artistes, i tu n'ets un d'ells, pel que veig ja ho sabia, però no tan aprofundidament, que han anat a parar al món de l'art, de la pintura, començant dibuixant, i un que ha estat dues vegades aquí, ja, que és italià, que és el Possenti, sí. Aquest durant molt temps va estar il·lustrant premsa italiana, però molt, i ara ha acabat sent un pintor importantíssim,
El qual vol dir que no s'ha de menystenir mai aquest dibuix, encara que sigui el dibuix d'aquest de vinyetes, vull dir que és una cosa que és una base solidíssima que t'exercita, que està molt bé. El dibuix és una, és un art en si mateix. A veure, el que passa és que quan es parla d'art no es parla d'una altra cosa mai, que és la que ho condiciona tot, que és l'aspecte econòmic. És a dir, tenim una certa tendència, o tenim una certa, sí, una certa tendència a associar l'art més important amb l'art que mou més diners. I això, bueno, pues això no és així. I parlant de pintura, et pots trobar en diverses coses d'aquestes. Per què les aquarel·les estan menys valorades que els olis? Pues bueno, pues, que m'ho expliqui algú. Que m'ho expliqui, bueno, amb el dibuix passa això. El dibuix, per mi el dibuix és genial. Per mi els dibuixants bons, que a més van a èpoques, aquí a Catalunya, aquí n'hi havia 500 de dibuixants bons. Semblava que sí, és com el Renaixement a Itàlia, que semblava que tothom sabés pintar, sapigués pintar de repent. Aquí semblava, els anys del 1900 a 1930, semblava que tothom sapigués dibuixar. Tothom sabia dir, hòstia, no hi havia un dibuixant dolent, tu. I els cartells? I els cartellistes d'aquella època, on estan ara? Bueno, pues són èpoques, tu. A mi el dibuix m'encanta. I a part d'això, sapiguer dibuixar per pintar, hòstia, és un motor, eh? És un motor. Quan a darrere d'un pintor hi ha un dibuixant important, es nota molt. I jo me'n vaig donar compte al cap de 10 anys o poder més de tenir galeria, i que tots els pintors que es posava, que els triava jo, fora que el pintor ho rebutgés, i no solia passar, a darrere d'aquell pintor hi havia un dibuixant de pes. I llavors això amb el quadre, no saps per què ho notes, perquè encara que el quadre no hi hagi massa dibuix, que estigui plantejat d'una manera, doncs, amb colors i això, es nota aquella línia. Bé, esperem fer una exposició dintre de pocs anys, que potser serà de dibuixos, i ens despedim del Manel, donant-li les gràcies per tot.